Mira, a mi el Club 3C m'envia un e-mail cada setmana dient-me tot el que hi ha a la ciutat i tot el que puc fer, i és una mica, jo de... solo sé que no sé nada. Jo porto molts anys, crec que des que va començar, que soc soci del 3C, i l'he anat recomanant molt als meus amics i als meus pares, perquè li trec molt de partit. O sigui, és la quantitat d'events que es fan, la quantitat de descomptes, de preestrenes de cinema... Per mi és que són tot avantatges. Home, perquè tens accés a una pila d'espectacles. Com per exemple? D'això, descomptes i temes de coses gratuïtes i coses que resulten més fàcils de trobar i entrar. Ho aprofitem bastant, perquè des de preestrenes de cinema... Una gran pel·lícula, la veritat. Venia una mica escèptic a veure què em trobaria, però m'ha agradat moltíssim. I t'ho fan, t'ho envien, m'ho fan fàcil i m'entren moltes ganes de venir. Fins, bueno, diversos actes que m'ha portat i tots ells, la veritat, que molt interessants i molt bé. La noia que em va, la tieta de la meva parella, que és qui em va dir que en vés del 3C sí que ha anat a més concerts. No et sabria dir els noms, però uns quants. Els dos som socis, però em sembla que tu ets més soci, un rang més o alguna cosa així. S'ha trencat la copa. Llavors, el 3C és una manera de no despistar-me. Pues pels descomptes, pues això, que per exemple hi ha dies que doneu entrades gratis pel cine, ofertes així, està molt bé. I, bueno, soc sòcia des de fa molt poc, o sigui que és el primer cop que faig alguna cosa del 3C i m'ha encantat, o sigui... Doncs el complement ideal, no? Ah, no, jo encara no soc sòcia. S'ha trencat la copa. Estàvem a punt de saló del curs de Verdi i també m'ha encantat i, clar, ara ja m'ho estic pensant, dic. Llavors, al món hi ha moltes coses per veure i a mi el 3C m'assegura que una petita part la veig. Si t'agrada la cultura, el 3C és còmode, fàcil i econòmic.